L'empresa banyolina Inoxpa ha ampliat la seva xarxa comercial al Canadà amb la signatura d'acords amb tres nous distribuïdors al Quebec, amb els quals consolida la seva presència al país nord-americà. Actualment, la companyia factura al Canadà 500.000 d'euros anuals i amb aquests acords preveu augmentar les vendes fins a un 30%. Inoxpa produeix components i maquinària per al processament de fluids o semilíquids com salses, derivats de llet o sopes per a la indústria alimentària, així com reactors per a la fabricació de cremes o dentífrics per a la indústria cosmètica i sistemes d'aigua purificada per fer injeccions per a la indústria farmacèutica. El mercat canadenc és una de les prioritats per a l'empresa banyolina, ja que té un gran potencial similar al dels Estats Units, amb un alt nivell de vida i predisposició a invertir en fàbriques i tecnologia d'alta qualitat. Per aquest projecte d'ampliació de vendes internacionals, l'empresa ha comptat amb el suport d'Acció, l'agència per la competitivitat de l'empresa, del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat, a través de l'Oficina Exterior de Comerç i d'Inversions a Montreal. Durant el 2019, l'empresa va fer diverses visites a potencials nous distribuïdors seleccionats per l'Oficina Exterior d'Acció a Montreal. L'acord amb tres d'ells li ha permès mantenir el volum de vendes durant la pandèmia i començar a millorar resultats aquest 2021. Inoxpa fa 15 anys que treballa al Canadà amb grans clients industrials multinacionals, fundada el 1972 a Banyoles, on manté la seu central amb 150 treballadors, l'empresa destina el 80% de la seva producció a les vendes internacionals. La companyia suma en conjunt 1 miler de treballadors i té presència a 66 països repartits per tots els continents.